Sergi. Tinc sort aquí. Per què no van al terra, Ja podem començar a entrenar a dobles perquè... Sí, però... Sí, aquesta setmana no les hem pogut. Ho fem millor que tu. Ja t'ha vingut. Jo ho fem millor que tu. No m'agrada això, mira, que l'agafes al terra. Me encanta con él. Vale, ya está. Joder, entiendo. La raqueta, no. Va, Sergi, va, vinga. Vinga, va. Ara. Fot-li. Ara. Uf, que estrès. Aquí Mateu ens eliminarà i ens fotrà tots de la pista per estar ocupant espai que no toca. Jofre, em fa molt mal l'esquena. Mira. El lumbago deu ser. Això quan arribes a partir de 60 ja és crònic. Sembla que és un cantant, no? L'Àlex Lumbago. Però és que... Tu, que vull dormir malament a vegades. Només cara, no, que tot. Ai, Llàstima. Hi ha un drop, en aquest poc. sort que la raqueta està lluny. Per què no et la vols? Què, te l'emportes o què? Porta del teu, jo.